Ens trobem entre Manresa i Sant Joan de Vilatorrada, just al peu del Coll Baix. L'excursió que proposem avui és pujar al cim del Coll Baix, de 543 metres d'alçada, pel camí de les Tines i baixar pel camí del Congost. D'aquesta manera, farem una volta circular al cim, tot gaudint dels camins i corriols. El Coll Baix és un dels 100 cims essencials de la Federació d'Entitats Excursionistes de Catalunya. La pujada al cim pel camí de les Tines no presenta gaires dificultats, tot i que el pendent és una mica pronunciat, és molt divertit pels més petits, que voldran grimpar per les pedres. Malgrat que el dia no acompanya, a mesura que guanyem alçada, podem gaudir de les vistes de Sant Joan de Vilatorrada, Manresa i gran part del Pla del Bages, i al fons es pot apreciar la silueta de Montserrat. Mentre seguim pujant, anem guanyant alçada ràpidament. Passem per boscos de pins i arbustos que fan molt agradable el camí. Just abans d'arribar al cim del turó, trobem les Tines. Eren construccions que servien per fermentar el most de les vinyes dels pagesos de Sant Joan de Vilatorrada. Un cop passades les Tines, ja només ens queda caranejar i en pocs minuts arribem al cim. El cim és una talaia de la plana del Bages, conservat de l'erosió pels grans blocs de conglomerat que el revesteixen. Les vistes són magnífiques, amb Montserrat al fons. Ja de baixada, agafem el camí del Congost que segueix la carena del turó en direcció oest. Està indicat amb rètols, només cal estar atent a les indicacions, ja que hi ha alguns trencalls que ens poden despistar. El camí del Congost segueix un congost que ressegueix la forma del turó perdent alçada ràpidament, fins al punt de començar a vorejar el turó per dins dels boscos. Finalment, sortim de la vegetació i podem veure el Coll Baix des de la falda de la muntanya, abans de tornar al cotxe. Esperem que us agradi aquesta excursió. Teniu tota la informació del track a la descripció. Fins a la pròxima sortida!